Hola a totes i tots! En aquest vídeo us parlarem de dos elements importants quan treballem en formats visuals, la llum i els colors. Per aquesta tasca tindrem la col·laboració de la Hewin i el BB8. El focus de llum intenteu que sigui frontal i darrere de la càmera. Si graveu en contrallum no us veuran. Com podeu observar, depenent de la posició del focus ens farà ombra o no. Si podeu, és important que la bombeta sigui de llum freda, o sigui, tons blancs i no càlids. Us donarà més intensitat. No obstant, si teniu opció a utilitzar llum natural, serà la millor. Les petites imperfeccions les podem arreglar amb l'edició de vídeo jugant amb el contrast, però no fa miracles, així que intentem gravar-ho el millor possible, nois i noies. Mentre en l'apartat de colors, la recomanació seria que no utilitzeu fons blancs, sinó més aviat foscos. També és interessant que en jugueu amb el maquillatge o la roba per ressaltar. Esperem de tot cor que aquests consells us ajudin, bibliotubers. Us esperem a la pròxima i doneu-li la volta!